Ara no toqueu la cortina, eh? Estic gravant. Què va ser? Si vull fer proves amb això, què fas? Va, si s'hi ha, si estàs a l'àrea. Si no, estaré contra el que aporta el teu. Ah, sí, però... No cal, avui, no. Va, si vull... Si vull agafar-la, com a... Si vull agafar-la, com a...